La cooperativa Unió Cristiana de Sueca t'ofereix un nou servei d'assegurances. Informa't sense cap tipus de compromís i contracta la teva assegurança a preus sorprenents i amb les màximes garanties. Avui és 9 de maig. Comencem l'informatiu amb el sumari. Una unitat mòbil de l'Associació Espanyola contra el Càncer estigué ahir a Sueca amb l'objectiu de detectar precoçment el melanoma. Desenes de persones es revisaren la pell. Ahir va tindre lloc una xerrada informativa sobre quins graus de formació professional es poden cursar a l'Institut Joan Fuster de Sueca. L'espai Joan Fuster es mostra els objectes que van ser afectats per les bombes que esclataren en l'atemptat que l'escriptor sueca va patir a sa casa. Hola, bona vesprada. Durant tot el matí d'ahir, una unitat mòbil de l'Associació Espanyola contra el Càncer va estar en Sueca. La campanya recorre la província de València amb l'objectiu de detectar precoçment el melanoma. La unitat mòbil, que compta amb una dermatòloga i voluntaris de l'associació que informen a la població sobre les mesures de prevenció, ha estat vora 4 hores estacionada davant dels porxets. Durant aquest temps, desenes de suecans i suecanes han aprofitat per revisar-se la pell. Des de l'Associació Local contra el Càncer han valorat positivament que la unitat mòbil hagi estat un any més al poble. Esto entra dentro de lo que es una acción de promoción de la salud de Valencia. Entonces es lo que llamamos campaña solar, que es una campaña dermatológica, que consiste en prevenir las patologías que pueden haber en la piel, pecas, lunares, en fin. Nosotros el día de hoy estamos mirando a las personas para ver si tienen algo malo y si lo tienen, la doctora ya les derivará al hospital de referencia o lo que sea necesario. I la gent està contenta perquè des de les 9 del matí sí, saps, treballadors de dispuestos que han parat a almorzar i han vingut a mirar-se la pell. És una cosa que és molt curiosa, però és que adelante és perquè és important, perquè una prevenció és una prevenció. Gràcies a aquest tipus de campanyes està aconseguint-se una detecció cada vegada major d'aquestes lesions. Han començat les tasques de neteja i poda de l'Avinguda Don José Maíques i l'Avinguda del Teular. ADIF, l'entitat pública empresarial espanyola dependent del Ministeri de Foment que gestiona la construcció de línies de ferrocarril i la seva explotació, és l'encarregada de la vorera pegada a la via d'estos dos carrers. Esta setmana, uns operaris estan treballant per netejar les séquies que es troben allí per evitar la proliferació de mosquits tigre, mosca negra i que aquests canals es queden embossats en cas d'una vinguda d'aigua. Des del 2015, que es començarem la nova legislatura, vaig veure que tot el tram este que correspon a DIF, que és domini de DIF, que va des d'esta zona que estem situats ara, quasi des de l'edifici de la Mancomunitat fins al pont que està al final del polígon, tot aquest territori és de domini a DIF. I ahir es creen canyes, brosses, se taponen els desagües que van per baix de la via, que és una cosa que fa por per si vinguera alguna vinguda d'aigua, i s'han fet 2 anys consecutius, s'ha netejat tot, però el problema era que
havien tallat tota la vegetació però l'havien deixat allí, en la qual tot el brossar nou i les canyes noves creixien damunt d'aquest substrat i encara era pitjor el remei que l'enfermetà. Vam mantindre una reunió l'any passat en responsables d'ADIF per explicar-los el cas i que farem per donar-li una solució, sobretot abans de la tardor i la primavera, que és on s'esperen així pluges intenses, i després a l'estar tanta brossa n'hi ha unes xicotetes sèquies que es queden tallaetes, però es queda l'aigua ahí, en el qual també és un criadero per al mosquit tigre i fa una miqueta de por. Entonces, hem estat tot l'any pràcticament insistint i per fi ens ha tocat el premi i han vingut i estaran tota la setmana, des d'avui fins al divendres, agarrant tota la brossa, les canyes i les deixalles que n'hi ha en tot aquest tram i se ho enduran. No serà com les altres actuacions, sinó que tot el que lleven se ho emportaran, de manera que això es quede net i es queden les desaigües i les sequietes nets, de manera que ni siga un problema ni pel mosquit, ni per avingudes d'aigua, ni res. I estem molt contents que siga aquesta actuació que es faci conforme en determinat. Estem molt, molt agraïts en el sentit de que és una cosa que feia falta i des de l'Ajuntament no tenim l'autoritat per a fer-la fora del nostre domini, que és domini d'ADIF. Ahir, els encarregats de la formació professional de l'Institut Joan Fuster de Sueca realitzaren una xerrada per a informar sobre l'oferta formativa. En la Casa de la Cultura, els alumnes de l'Escola d'Adults Miquel Rosanes reberen una xerrada informativa sobre quins graus es poden cursar a l'Institut d'Educació Secundària Joan Fuster i com accedir-hi. En l'Institut de la nostra localitat es poden cursar 4 graus de la família professional d'administració i gestió. En concret, el grau bàsic en servicis administratius, el grau mitjà en gestió administrativa i els graus superiors d'administració i finances i el d'assistència a la direcció. També tenen de la família d'instal·lació i manteniment, el grau mitjà de manteniment electromecànic i el grau superior de mecatrònica industrial. Per últim, també disposen de formació professional de la rama de transport i manteniment de vehicles, entre els quals es troba el grau mitjà d'electromecànica de vehicles automòbils i el grau superior de manteniments de vehicles. L'alumnat que vulgui cursar un grau superior i no hagi cursat abans el batxiller o un grau mitjà podrà accedir fent abans un examen d'accés. L'Institut Joan Fuster de Sueca oferta cicles formatius de 3 famílies professionals, que són la família d'administració, la família d'instal·lació i manteniment i la família professional de transport i manteniment de vehicles. Dins de cada família s'oferten cicles formatius de grau bàsic, el que és conegut com FP bàsica, de grau mitjà i de grau superior. Respecte de l'any passat no ha canviat res, és de veres que en els últims anys s'ha introduït el cicle formatiu d'assistent de grau superior, d'assistència a la direcció, el qual doncs, portem 2 o 3 cursos. És l'única última novetat, l'última incorporació. Un dels aspectes que volem tocar en la xerrada d'avui és informar de que en breu s'obri el període de prescripció, tant per a fer la prova d'accés com per a fer la prescripció per a cursar un cicle formatiu. Les proves d'accés, la prescripció s'obre el dia 17 de maig i conclou el dia 31, i la prescripció per a cursar un cicle formatiu s'obre el dia 18 de maig i conclou també el dia 31. I passem ara a l'oratge. Les tronades d'ahir de vesprada descarregaren localment amb forta intensitat, deixant registres de vora 25 litres en algun observatori, mentre que en altres només deixaven algunes gotes. Per tot i haver començat el dia amb sol, a partir de migdia entraran núvols per l'interior d'Alacant, que de nou a partir de migdia i durant la vesprada podran deixar algun ruixat dèbil i fins i tot alguna tronada a les zones de muntanya. Demà es mantindran els núvols al sud de la comunitat fins a migdia o a primera hora de la vesprada. Fins a aquest moment podrà ploure al sud de València i Alacant, escampant de vesprada. Les temperatures no patiran canvis o baixaran lleugerament. Per acabar l'informatiu d'avui, es mostrem el document del mes que l'arxiu de l'Espai Joan Fuster ha triat per al mes de maig. La matinada de l'11 de setembre de 1981, Joan Fuster va patir un atemptat amb 2 artefactes explosius col·locats a les finestres de sa casa del carrer Sant Josep 10, que a més es saltaren en pocs minuts de diferència per intentar provocar el dany més gran possible. Este mes, l'arxiu de l'Espai Joan Fuster ha volgut mostrar alguns dels objectes que encara es conserven des que van ser afectats per aquells artefactes. Com ja sabreu, fa
L'11 de setembre de 1981, ja fa més de 30 anys, Fuster va patir un atemptat amb bombes a sa casa. En concret, van ser dos artefactes, un que va esclatar amb un poc de diferència respecte a l'altre, per tant, estava molt pensat per a causar el major mal possible. Més de 30 anys després d'aquest atemptat, que continua sense esclarir-se qui van ser els autors, encara a dia d'avui conservem així al museu i a l'espai Fuster alguns elements en els que es veu aquest atemptat. Hem triat aquestes peces com a document del mes, en concret una obra d'art, una de les peces que es diu Devastació de Tricomart, que és una col·lecció de làmines de Manolo Boix sobre textos de Josep Palacios, que la caixa, com podeu veure, encara té marques dels explosius, i les calaixeres on Fuster guardava la seva correspondència, que molts dels calaixos continuen encara afonats. Hem triat aquestes peces com a document del mes perquè en les properes setmanes se presentarà així a l'Espai Fuster el llibre de Francesc Vallarri, Matar Joan Fuster i altres històries, en el que, a més d'aquesta història sobre l'atemptat a Joan Fuster, Francesc Vallarri conta altres històries de successos que han ocorrit els últims anys al País Valencià. Fins així l'informatiu d'avui. Demà tornem amb més informació local. Adéu.